Hola, cindrieros! Soc el Francesc Sans i soc de Valls. I mireu, us proposo de que em voteu per aquest concurs. Resulta que a Valls hem decidit fer un orgue per a les properes desenals. Pensareu que som raros, però també ho pensaven els que van començar a pujar els uns damunt dels altres. Mira, ara tothom vol fer castells. I també amb això dels calçots, també pensava quina cosa més rara. I mira, tothom no vol menjar. No res, que volem fer un orgue. I necessitem molta pasta. Si em voteu, segur que serà fenomenal. Mireu, si guanyo, tocaré tot Santa Tecla, perquè jo soc músic, tocaré tot Santa Tecla amb el cap tenyit de Bercher 3. I mireu, tiraria a l'aigua el meu amic Arnau Fa, que és un follonero.